Des de l'any 2003, Ignacio Boqueras presideix la Comissió per la Racionalització dels Horaris Espanyols. Des d'aquesta fundació pressiona sectors polítics, econòmics i socials perquè els horaris laborals siguin més europeus i perquè l'ús del temps a la nostra societat faciliti la conciliació familiar. El novembre passat, el Parlament de Catalunya va acollir la sessió plenària d'aquesta entitat, en què el president de la cambra, Ernest Benach, va expressar el seu suport a aquest canvi de mentalitat. Una societat del segle XXI, moderna, oberta, interconnectada, canviant, complexa i dinàmica, requereix tenir múltiples horaris. Requereix que les empreses, l'administració pública i també l'escola, els bancs, els supermercats, etc., s'adaptin a les necessitats horàries dels ciutadans i no a l'inrevés. Els participants en aquesta trobada van demanar al Parlament que creï una comissió específica per estudiar com racionalitzar els horaris, com ja va fer el Congrés dels Diputats fa 3 anys. La proposta va ser ben rebuda tant per Benach com pels diputats presents. Per Glòria Renom, de Convergència i Unió, la conciliació s'ha de fer a 3 bandes, a nivell professional, familiar i personal. Marina Llançana, d'Esquerra Republicana, va destacar que la Comissió de la Dona del Parlament debat aquests dies com millorar els usos del temps. Per Rafael Luna, del Partit Popular, un dels problemes que s'ha de combatre és la baixa productivitat i va recordar que no és el mateix treballar que fer feina. Albert Rivera, del Grup Mixt, també va criticar el nostre model productiu i va dir que la crisi és una oportunitat per reformar-lo. Segons Boqueras, Catalunya té els horaris més europeus de tot Espanya i podria servir com a exemple. Sigui una crida d'atenció al govern, en aquest cas de la Generalitat de Catalunya, de dir, home, tots els partits polítics, aquí hem vist que tots els presents estaven completament d'acord, doncs vull dir pressionar el govern de la Generalitat de Catalunya perquè Catalunya en aquest aspecte pugui ser un bon referent pels horaris, no simplement a Catalunya, sinó per tot el reste de l'Estat. Des d'algunes administracions s'estan fent passos per impulsar horaris més lògics. L'Ajuntament de Barcelona compta amb una regidoria específica de nous usos del temps, que promou canvis en els horaris dels transports públics, facilita els tràmits fora dels horaris habituals gràcies a les noves tecnologies o ajusta l'obertura d'equipaments públics a les necessitats de cada barri. Perquè l'ús del temps tingui a veure amb un dret que tots nosaltres hem de tenir a poder-lo gestionar. Per tant, no es tracta d'un problema que tingui a veure amb la vida privada, sinó que es tracta d'un problema que tots plegats tenim per com està organitzada la societat. Una de les iniciatives de l'Ajuntament de Barcelona és una xarxa que agrupa empreses que promouen un bon ús del temps. La Carme treballa a Nestlé, una de les companyies integrades en aquesta xarxa. Cada matí agafa un dels autobusos de l'empresa que connecta les estacions de metro que hi ha més a la vora de l'oficina. L'horari d'entrada és flexible. A partir de 7:15, el degoteig de treballadors és constant, fins a 9:45, en què tothom ha de ser al seu lloc. A més, si avui hi ha poca feina, la Carme pot marxar abans i ho podrà compensar un altre dia que tingui més feina. M'ajuda molt a conciliar amb la vida personal i la feina i fins i tot els horaris de dinar, que també són flexibles, doncs permeten si has de fer algun tipus de gestió o necessites aquell temps, doncs també combinar-t'ho. Són 2:15 i la Carme queda per dinar amb la Roser. L'hora de dinar també és flexible, però és habitual fer-ho abans de les 2. Qui vol pot allargar més aquesta pausa, però la majoria de treballadors dinen en menys d'una hora i així poden plegar abans a la tarda. Per una banda, els treballadors se senten molt més amos del seu temps, poden flexibilitzar millor les seves necessitats de temps i això també els compromet més amb la feina. I d'altra banda, pensem que la conciliació i com a empresa tenim un rol social, és a dir, en la mesura que promulguem més flexibilitat, també facilitem un canvi social dels homes i el fet que es pugui equilibrar els rols d'homes i dones a fora de la feina i indirectament, a la llarga, això té que facilitar també que les dones puguin assolir més responsabilitats. Per fer guanyar temps als empleats, l'empresa té serveis com una oficina bancària, una agència de viatges o un supermercat. Abans d'anar cap a casa, la Roser aprofita per comprar i així no haver-hi de pensar a la tarda. Gràcies a l'horari flexible, aquest matí ha portat els fills a l'escola. En el seu cas, té a més reducció de jornada. Plega a les 4 i això també li permet anar-los a recollir. L'Eloi i la Maria, com que tenen 3 i 5 anys, jo considero que estar amb ells és molt important. Perquè també l'escola no està a prop de casa, també la feina, llavors m'agrada anar-los a recollir a mi o les àvies en algun moment, també hi van. Llavors, jo crec que sí que és compatible. Amb la voluntat de crear una comissió específica sobre racionalització d'horaris, el Parlament se suma a les iniciatives cada vegada més nombroses perquè aprenguem a disfrutar del nostre bé més preuat.